Vosaltres sabeu què són els camells, oi? Els camells tenen una gepa i dues gepes. Els dromedaris només en tenen una, però els camells en tenen una i dues. Però, mireu, aquesta és la història d'en Xof-Xof. En Xof-Xof era un camell que sabeu què? Li passava que quan era petit no era com els camells d'ara, no. Era un camell que és que no tenia cap gepa. Ara sabeu que tots els camells són així, tenen una i dues gepes, però abans els camells, com en Xof-Xof, no en tenien. En Xof-Xof era un camell que, ja sabeu, vivia al desert i allà al desert hi ha núvols, si n'hi ha, molt petits, perquè al desert hi ha molt poca aigua. I és clar, un dia en Xof-Xof, caminant, es va trobar un nuvolet petit i li va dir: «Nuvolet, petitet, agafo i...» I el núvol se'n va anar volant. «Nuvolet, petitet, agafo...» Mireu com reia en Xof-Xof, el pobre núvol. Al núvol això no li va agradar gens, Era la segona vegada que se'n reien d'ell. Però encara en Xof-Xof va tornar a agafar el nuvolet. «Nuvolet, nuvolet, petitet, Però això, al nuvolet, no li va agradar gens. I aleshores, en Xof-Xof, quan estava rient, resulta que el núvol es va posar a plorar i a plorar a sobre d'en Xof-Xof. I el núvol... En Xof-Xof es va quedar tan moll, que ja no va riure més aviat, de tan moll que estava. El pobre Xof-Xof va agafar una mica de fred i tot ell tremolava i tremolava. Ai, quin fred que fa, nuvolet petitet, però si plora et deixa ben mulladet, deia en Xof-Xof. Per sort, per allà va passar un nen que va veure en Xof-Xof tan moll que el va agafar i el va estendre a l'estenedor. Però aquell nen, em sembla que era la primera vegada que es tenia la roba, o un camell en aquest cas, i com que no el va estendre gaire bé, el pobre Xof-Xof, quan va sortir de l'estenedor, li van quedar aquelles dues gepes, i a partir d'aquell moment, i fins ara, tots els camells tenen una i dues gepes.